per mi l'olor d'una illa o l'estar a una illa, i espero poder arribar a un punt de la meva vida que pugui acabar en una illa. Sí? Sí, és el meu desig. I vostè, doctor? Jo tampoc sóc cap excepció, també, a les illes. A vegades posen presons a les illes, o sigui que també hi ha excepcions, oi? Però en general trobo aquesta sensació tan agradable. No sé si potser la persona que ja viu en una illa, que és d'una illa, potser és més candidat a ser-ne una excepció, o no? O també els que són d'una illa... Bé, nosaltres també participam d'aquesta idea. Jo crec que una illa sempre té un aire una miqueta mític, però m'adono compte que, vista des d'una perspectiva de distància, potser aquesta cosa augmenta una mica, sí. Hola, bona tarda, com estan? Avui ens... Escriptor mallorquí, concretament, és de Manacor. I tot i que fa molts anys que escriu, potser diguem que ara és quan menys ho fa, perquè la institució de les lletres catalanes l'ha anomenat escriptor del mes. I dic que és quan menys ho fa, perquè sempre es diu que quan una persona l'anomena escriptor del mes, doncs va sempre molt amunt i avall, que té tota una agenda molt plena d'activitats i de compromisos. És cert, senyor Riera? Sí, en el meu cas jo he estat una mica una excepció perquè no podia de cap manera estar-me tot el mes fent actes de difusió de la meva obra, però sí, realment és una mica pesat, sobretot és bastant intens. Jo he anat i he vingut des de Mallorca, aquest matí he vingut de Mallorca, i ara aquesta tarda he d'anar a l'Ateneu Barcelona i després tornaré a Mallorca perquè no puc deixar el meu treball. I perquè enyore també la calma de Mallorca? Sí, sempre hi ha una miqueta d'enyorança, efectivament. De tota manera, vostè ha començat l'any molt bé, perquè el va començar guanyant el Premi Ciutat de Barcelona amb una novel·la que portava per títol Illa Flaubert, que a més aquesta novel·la ja havia estat guardonada l'any passat amb el Premi Josep Pla i amb el Premi Joan Creixells. Exacte, sí. Sí, realment és un llibre afortunat, potser sigui per aquesta cosa que dèiem de les illes, que sempre floreix una mica. El que és cert és que després del primer guardó que va obtenir amb el Josep Pla ha tingut molta sort perquè, com una criatura d'aquestes que surten una mica xerides, ella sola s'ha anat obrint camí i ha anat guanyant aquests dos premis que m'han donat una gran satisfacció. I a part d'aquests premis i molts altres que vostè ha guanyat, fins i tot el Cercle Català del Pen Club el va nomenar per ser Premi Nobel. Bé, realment el que va fer va ser fer una proposta d'uns noms com a possibles candidats a una candidatura del Premi Nobel. Jo crec que com a iniciativa, i no perquè sortís el meu nom, crec que és molt interessant perquè s'ha de fer el que sigui perquè un dia, i que no tardar massa, que hi hagi un Nobel català. Jo crec que és molt important i el dia que hi sigui qui sigui que el guanyi, serà una festa per tot el país. Clar, però d'entrada una proposta així no es fa cada dia. Imagino que vostè, malgrat tot, li devia fer moltíssima il·lusió. Sí, és una cosa que me va afalagar, naturalment, però m'ha posat molt en guàrdia i vaig pensar que únicament com a iniciativa tenia realment un valor, no pel fet que el meu nom hagués estat posat en circulació. Senyor Riera, bé, vostè pel que fa a la literatura ha guanyat un munt de premis, té un gran reconeixement unànime de la crítica, però a més l'advocacia, que és la seva professió, també l'ha considerat com un home important, no? Jo diria que no tant. No? Jo diria que no tant. Som més bé una persona gris en molts aspectes i en quant a la meva tasca literària, la veritat és que els llibres han tingut molta sort. Jo no he estat massa partidari mai d'anar a certàmens, m'hi he presentat molt poc, però en canvi he guanyat molts premis d'aquests que es donen sense presentar l'obra. Quasi bé jo crec que una proporció de 4-1 a favor de premis que no són pròpiament certàmens, sinó que són premis de la crítica, de la Generalitat, el Creixells, per exemple, la Ciutat de Barcelona, que es donen sense haver de presentar el llibre i es donen per part d'un jurat a l'obra que teòricament, a criteri d'ells, és la millor publicada durant l'any. Però que no deixen de ser premis, en qualsevol cas. Sí, són més gratificants, en el meu cas, me donen una satisfacció molt especial. I a l'hora de comparar, si és que són comparables, la professió d'advocat, l'advocacia, amb la creació literària, es poden comparar? No, són coses molt distintes i és necessari, com passa amb una televisió, canviar de canal. Passar d'un món a l'altre i procurar que no s'interfereixi massa un a l'altre. Les lletres són molt estrictes, la creació literària potser és més flexible i més anàrquica? No exactament anàrquica, jo crec que exigeix una disciplina molt intensiva i jo particularment en això ho tenc molt en compte. Potser si he de frivolitzar una mica dins la vida ho faré més dins la meva professió particular que dins el camp de les lletres.
És a dir, que ni fins i tot amb la manera de dir les coses, perquè amb poesia o bé amb literatura en general sempre cal triar molt bé la paraula, tenir molta cura. Sí. I potser pel que fa al llenguatge de la justícia, sempre que sembla una mica que estigui fet perquè no s'entengui fora dels cercles del dret, no?, aquest llenguatge. És que jo exactament no exerceix d'advocat, sinó una branca una mica lateral de l'advocacia, perquè és un exercici que no m'ha seduït mai, la veritat. No m'ha seduït perquè haver de defensar una persona i com a conseqüència d'això haver d'atacar-ne una altra és una cosa que de cap manera jo podria assumir. Es troba més a gust amb la literatura? Per descomptat, sí. El que passa és que és un treball tan intensiu que arriba un moment en què ho he de deixar, tant per un esforç de tipus intel·lectual com físic, fins i tot perquè t'obliga a estar immobilitzant molt de temps i arriba un moment en què el cos te demana moure't i, no sé, fer una mica d'esport, caminar, si més no, fer una vida una miqueta normal. Per tant, en arribar un moment, ho deix i després ja fins a l'any següent ja no ho torno a reprendre. Perquè per vostè quina és la millor hora per escriure, el millor moment del dia? Jo quan me poso a escriure, que som un poc com les xigales, em sol escriure els mesos d'estiu, i la veritat és que faig unes jornades de començament de matí fins a altes hores de la nit. És per això que acabo molt fatigat, molt cansat, però d'aquesta manera aconsegueix un nivell de concentració molt alt, que és el que jo necessito. Precisament perquè tinc molta dificultat per escriure i és a base d'estar moltes hores treballant i de no moure'm i tot això, d'aconseguir aquesta concentració. Vostè va començar a escriure, de fet va escriure el primer llibre de poemes, si ho tinc ben entès, als 35 anys. Era als 35 anys quan va començar? No, quan vaig publicar el primer llibre, era als 35 anys. Quan el va publicar? Sí. Jo, de fet, venc escrivint des que era un infant, jo penso que als 9 o 10 anys vaig començar a escriure. El que passa és que era una situació aquella històricament molt problemàtica, eren anys de postguerra, no hi havia un sentit d'assumpció de la catalanitat i això va fer que jo anés alternant el castellà i el català, fins que ja a un moment determinat vaig tenir pleníssima consciència de que s'havia d'escriure amb una gran voluntat de servei per aportar una cosa, una cultura, si més no quantificar-la. I a partir d'aquest moment, ja rabiosament i sense cap possibilitat de vacil·lació, sempre he escrit i escriuré sempre en català. És a dir, els primers versos els va fer en castellà? Vaig fer algunes coses en castellà, sí, això m'ha donat allò que tenia alguns contactes molt interessants, que van ser fins i tot perillosos perquè haguessin pogut desviar-me ja definitivament cap a l'escriptura en castellà, però vaig anar molt en compte i vaig ser plenament conscient que jo era un català de les illes i que havia d'escriure en català. Era l'única cosa coherent que podia fer. Ara que em diu això, avui al diari té relació i no en té, però vaja, ha sortit una notícia, aquí està, no sé si l'heu llegit, si l'ha llegit, que diu que l'exèrcit sanciona amb un arrestament a un brigada poeta per haver llegit a uns militars, a uns nois, a uns soldats, un seguit de poemes perquè es veu que ell els llegia perquè els nois es trobessin tranquils, còmodes, i per això diuen que el volen sancionar. Concretament, un dels poemes que havia llegit era aquest, i tradueixo. Diu, quan aconsegueixes el teu desig en la lluita per vèncer i el món et fa reir per un dia, ves al mirall i observa't bé a veure què et diu l'home que mira. Això vol dir que la literatura i l'Emili deuen estar dissociades. Estan dissociades? Jo a aquest militar li donaria un premi, la veritat, en lloc de sancionar-lo. De cap manera. Vostè li donaria un premi? Jo crec que sí, això m'ha semblat molt sa. A més que sembla que tornem enrere a molts anys, no? Com quan a la frontera estripaven llibres d'art perquè hi havia nusos. Sí. O sigui, això em recorda una mica, transporta molts anys enrere. Però concretament diuen que, bé, l'arrest és perquè això va provocar una relaxació de la disciplina i l'ordre que han de presidir els actes de règim intern. En aquest cas s'haurien de castigar els soldats, però no el militar que va llegir això. Els soldats per sentir-ho, vol dir. Per relaxar-se. Per relaxar-se. Vostè, doctor Deloyo, què hi diu? No sé, jo penso que potser indica que
que hi ha encara una concepció de la poesia com una cosa poc viril, o no sé, és potser la idea que... És sorprenent, sí, que disfressa idees que potser els militars als caps van imaginar que ell els intentava influenciar per un altre costat. Perquè jo crec que a vegades la poesia, el problema que hi ha és que la gent no l'entén, costa d'entendre. I llavors, esclar, aquesta poesia que has llegit, que és molt bonica, per cert, és una mica, doncs, mirar-te tu mateix al mirall i veure què estàs fent, no? Que és el que tu sempre dius respecte a la moda. Sí, jo parlo de la moda, però en aquest cas és mirar-se al mirall en un altre aspecte, que és molt interessant, també. I la novel·la quan em va començar a escriure? Deixem ja de banda el tema de la poesia. Era ja molt major, ja tenia 40 anys complits, no recordo bé, però devia ser a 43 anys, a 42 anys, quan vaig fer una experiència d'una forma que no hauria pogut esperar uns anys abans, i vaig tenir la sort que me sortís una novel·la, tot un cos narratiu molt compacte, i va tenir una sortida immediata perquè el vaig enviar per recollir un consells d'un assessor literari d'una editorial, i en comptes de donar-me els consells me va comunicar que el llibre sortia immediatament editat. Així que sempre he tingut una sort molt grossa amb aquest aspecte. I la sort ha continuat quan amb un llibre de poemes que es diu L'endemà de mai, la primera novel·la, resulta que es tradueixen al txec. Com va anar la cosa? Sí, és una cosa realment estranya que un llibre en català es tradueixi al txec. Jo pel que sé és que hi ha un hispanista molt bo a Txecoslovàquia, a Praga, que en Jan Skeibal, que a més és un gran catalanista, i és un home que segueix molt el dia tot el procés de la cultura catalana. I es veu que enmig d'aquest seguiment es va trobar amb uns llibres meus, li varen interessar i va decidir traduir-los. I va traduir en primer lloc que ha dit L'endemà de mai. Sí. I uns anys després que varen decidir fer un volum que fos antològic de la narrativa catalana, en un sol volum varen publicar 5 novel·les, una de l'Espriu, una de Mercè Rodoreda, una de Pedrolo, una de Pere Calders i una meva. Va ser per això un goig extraordinari estar enmig d'aquests 4 immortals, perquè és una cosa, un premi que mai m'hagués pogut imaginar obtenir. Vosaltres en llegiu de novel·la o de poesia? Més novel·la que poesia. Més novel·la que poesia. Em resulta més fàcil, és a dir, trobo que la novel·la tots estem una mica preparats, i en canvi la poesia jo crec que requereix una certa habitud, un costum, que els que no el tenim tan desenvolupat ens costa una mica més. Vostè considera que és cert el que diu el doctor Deloia? Hi ha un tipus de poesia que efectivament és molt hermètica i L'abstracte, sobretot. Sí. Però no crec que se pugui generalitzar aquest concepte. Hi ha un tipus de poesia, i jo crec que la meva està dins d'aquest grup, que és molt planera, que precisament el que cerca és una comunicació molt fàcil i d'alguna forma transmetre una emoció que jo senti a fi de que no perdi res en el viatge que fa des de mi cap al lector. Però sí, efectivament, hi ha un tipus de poesia que a mi tampoc m'agrada massa, ho he de confessar, que és molt hermètica, que juga una miqueta amb aquest concepte del misteri, però un misteri que tampoc no és aquest misteri seductor que habitualment ens fa perdre el cap, no? Però sí que és una poesia que potser necessita més d'un anàlisi, no? Sí, necessita una lectura molt aprofundida, i a vegades d'aquesta lectura s'acaba traient la conseqüència de que al fons no és res. Sí, és que això és veritat, eh? Sobretot, a vegades m'ha donat la sensació, intentant llegir poesies que jo no les entenc, em dona la sensació una mica el que deia el doctor Deloia, que o bé jo no estic prou preparada, que pot ser molt possible també, no? Però que al final a vegades penso que també és com un engany. Sí. Perquè intentes... Vull dir que això potser també es pot fer com un anàlisi del que és la pintura abstracta, podríem dir, no? Què vols dir, que intentes buscar més del que en realitat hi ha? Sí, intentes buscar què és el que volen explicar a vegades, no? I llavors a vegades també m'he fet aquest examen a mi mateixa i dic, bé, però és que potser no intenten dir res. Potser és que jo m'entens? Vull dir, és com la pintura abstracta, que la gent sempre intenta buscar què vol dir allò, no? I a vegades potser hi ha poemes que és que no volen dir res. Hi ha poemes que són d'una interpretació difícil partint d'un paràmetres d'interpretació normal. O sigui, si un el llegeix amb la mateixa mentalitat que llegeix un periòdic, és molt natural que es trobin unes dificultats per llegir segons quin tipus de poesia. Però també hi ha un tipus de poesia que té una dificultat que consisteix en camuflar la manca de coses a dir que hi ha per part del poeta.
És així que la cosa va una miqueta per barris. Hi ha grans poetes que són mals d'interpretar d'entrada, però també hi ha grans nulitats que circulen fàcilment gràcies a aquesta dificultat d'interpretació, perquè els dona aquest aire de pertànyer a un món elitista en el qual realment no tenen un lloc. Doctor Deloyo, vostè, a més de llegir novel·la, més novel·la, que poesia també es deu haver de fer un bon tip de llegir coses relacionades amb la medicina, perquè, evidentment, la medicina és una de les ciències que més evolucionen, però les teories de l'alimentació també evolucionen o això són faves comptades? No, també van canviant coses. Al llarg d'aquestes setmanes hem explicat coses que, si haguéssim parlat fa 3 anys, doncs, per exemple, hem parlat molt bé del peix blau i fa 3 o 4 anys no haguéssim parlat tan bé. Vol dir que tot va evolucionant, potser no d'una forma revolucionària, molt de cop, però progressivament tots els camps de la medicina van evolucionant. Però de la setmana passada aquesta, els minerals són els mateixos, no imagino? Són els mateixos que jo sàpigui. Doncs si li sembla, continuem parlant d'aquests minerals. Vam parlar del magnesi, ajudi'm, del fòsfor, el calci, el ferro, i a part de molts altres, un dels més coneguts que hi ha és el fluor, del qual no en vam parlar. El fluor, sembla ser que tothom diu que tots en necessitem. Hi ha d'altres persones que diuen que són els nens només qui en necessiten de fluor. Per què és tan important el fluor? El fluor, la importància principal que té és que augmenta la resistència de les dents contra les càries. I aquest efecte és molt més important en el cas dels nens que tenen les seves dents en formació i aleshores poden incorporar fluor que en el cas dels adults, els quals, diguéssim, ja tenen les dents perfectament formades i aleshores aquest efecte beneficiós del fluor seria més reduït. Però el fluor, tot i que és molt conegut per això de la càries, no és l'única funció que té, també té alguna altra, com és ajudar que no es perdi substància òssia de l'esquelet. Vol dir que, en certa mesura, tots necessitem. El fluor, la principal font de fluor, de fet, és l'aigua potable. En aquest sentit, és una cosa que està una mica a l'abast de tothom. El que passa és que hi ha grans diferències segons les zones. Hi ha zones que, com que els rius passen per unes zones que són riques en fluor, porten quantitats considerables o importants o suficients de fluor, i en canvi hi ha altres zones, altres països que tenen unes aigües que s'anomenen toves, que són pobres en fluor. I aleshores això és un dels motius que explica la diferència d'incidència de càries dental. En unes zones hi ha diversos factors que influencien, però una també és la quantitat de fluor que hi ha a les aigües de consum. Fins al punt que en determinades ciutats on són pobres les aigües d'allà, on són pobres en fluor, s'han fet processos de fluorització, que es diu que és que en el procés de tractament de potabilització de l'aigua s'hi afegeixen petites quantitats de fluor, perquè si fos massa podria ser perjudicial, però ben controlat no hi ha cap problema, i en canvi, al cap d'uns anys de fer això, es nota una reducció molt clara de la incidència de càries dental. Aleshores, a zones com, per exemple, aquí, on no ho fem això... Això li volia dir, l'aigua de Barcelona. Sí, aleshores, aquí no es fa això i, per tant, ens convé, en el cas dels nens, ja dic que són els més beneficiaris, convé que segueixin una sèrie de polítiques, diguem-ne, que sí que es fan, com és, a moltes escoles s'estan fent programes de glopeig amb elixirs de fluor, que, fets amb els nens, ja dic, també són molt interessants i pràctics, i fins i tot escoles que no ho facin, el nen també ho pot fer a casa seva, venen elixirs de fluor i són coses que va bé. Ja que estem parlant d'alimentació, diguem que de tota manera, tot i que la font principal és l'aigua potable, també hi ha fluor en alguns aliments, com per exemple els peixos d'origen marí, i curiosament en algunes varietats de te també tenen fluor. De te, sí. I peixos d'origen marí, per exemple, un exemple de peix? No, quasi bé tots els aliments d'origen marí. La principal diferència és amb els d'origen d'aigua dolça, és a dir, els peixos, les truites, per exemple, ja no tindrien aquestes quantitats de fluor. Passem al iode. El iode és molt important. El iode és molt important perquè és un mineral que necessitem per formar les hormones tiroïdals, que són unes hormones que secreta la glàndula tiroides que tenim aquí al coll i que participen en processos molt importants com és el creixement o el funcionament del sistema nerviós. Aleshores, hi ha zones on hi ha poc iode. O sigui, el iode és molt fàcil d'aconseguir amb l'alimentació. Per exemple, els vegetals, també tots els peixos, els aliments d'origen marí en tenen, i també els vegetals. Però els vegetals absorbeixen els minerals si són presents en el terra, en els sòls, allà on són. I aleshores hi ha zones, i a Catalunya ens passa, per exemple, a l'Alt Urgell, a la Cerdanya, a la Vall d'Aran,
que hi ha zones que aquelles terres són pobres en fluor, per tant, els vegetals absorbeixen molt poc, i a més on no hi ha gaire costum de prendre peixos o altres animals d'origen marí. I aleshores són zones deficitàries. Aleshores aquesta glàndula, a la que li falta, la glàndula tiroides, li falta iode, ha de secretar aquestes hormones tan importants que ens són imprescindibles, i aleshores el que fa al principi és créixer, augmentar de mida, donant lloc a una cosa que s'anomena en català goll. És una paraula poc coneguda, en castellà es diu bocio. Sí, un bony aquí. Sí, un bony, que moltes vegades això sol produeix un efecte antiestètic, però aconsegueix fabricar aquestes hormones. Però, en canvi, a vegades, si la situació de iode és tan pobra, aleshores, doncs, fins i tot, ni que creixi, aconsegueix fabricar les hormones necessàries i es produeix una malaltia realment important, que és l'hipotiroïdisme, i que pot donar, bé, en el cas dels nens pot ser molt greu perquè dificulta el creixement, el desenvolupament del sistema nerviós. De fet, els afectats greus, els nens afectats greus per això, doncs és els casos de cretinisme, que la gent haurà sentit a parlar, i que, afortunadament, avui dia pràcticament no se'n veuen. I això ho ha canviat molt un costum, un consell, que és el de prendre sal iodada. Sí. Però això també ha donat lloc a que molta gent es pensi que tots hem de prendre sal iodada. I la sal iodada és una cosa necessària en aquestes zones que són pobres amb iode, en aquestes zones concretes, que a Catalunya n'hi ha algunes, i ja ho saben, i diguéssim que les autoritats sanitàries ja ho preveuen, i en aquelles zones doncs, es pren aquesta sal iodada, i afortunadament avui no tenim gaires problemes d'aquest tipus. És a dir, que sal iodada no tothom en pot prendre, però en qualsevol cas... No és que no pugui, sinó que no li fa falta, que no té cap sentit a persones que prenguin molts aliments d'origen marí, que estiguin a zones on els sòls siguin rics amb iode. Ja dic, els vegetals en tenen. Però bé, de tota manera, imagino que iodada o no, de la sal tampoc se'n pot abusar gaire, no? S'ha d'anar en compte. Bueno, la sal comuna, evidentment, s'ha d'anar en compte, s'ha de controlar, perquè, com ja vaig dir la setmana passada, la sal porta sodi, és clorur de sodi, aleshores el sodi està molt lligat amb la pressió arterial. Si prenem més sal del compte, pot haver... augmenta la quantitat de sang, diríem, i augmenta la pressió. És per això que tots els hipertensos saben, i segons una mica la gravetat del seu cas, se'ls recomana fer una dieta o sense sal, o, si més no, doncs limitar molt la sal. I el que passa és que la resta de la població també hauria d'anar amb compte, perquè podem prendre, i de fet hem de prendre una mica de sal, però està calculat que la quantitat òptima, la quantitat adequada, serien uns 5 grams de sal al dia. I estudis fets a Catalunya demostren que de promig prenem entre 10 i 15 grams. I això de promig vol dir que hi ha gent que està prenent encara bastant més, i que hi ha gent, en canvi, que està prenent menys i que, per tant, està amb les xifres adequades. Però això vol dir que molta gent està prenent més sal del compte. Aleshores, aquestes persones, les persones que els agrada afegir molta sal... És que hi ha persones que agafen el saler sense haver ni tastat el menjar. És que aquest és el consell que anava a donar ara. És a dir, que un consell seria, primer, intentar cuinar amb poca sal, no sense, però no passar-se gaire. Inclús això, quan amb els nens els hem d'educar així, que és quan es formen aquests gustos. Nens petits que han estat prenent, que a casa seva els han donat molt, després tota la vida necessitaran aliments tan salats, i els nens no ho necessiten. I després el consell que deia, o que intuïa la Teresa, però que és realment important, és que no hi hauria d'haver un saler a taula, excepte en el moment que hi hagi una amanida o algun producte d'aquests que evidentment cal amanir, i aleshores es treu per allò. Però això de que hi hagi un saler, fixeu-vos que moltes vegades et treuen el plat i abans de tastar-lo, instintivament hi poses sal. I tenim en compte que, a més, la sal no només hi és al saler, sinó que també hi ha embotits, formatges, patates de bossa, conserves, pa, que també en porten. És a dir, que aquests 5 grams òptims doncs els hem de trobar. Ens passem-hi molt. La majoria de gent sí. I hi ha cap altre mineral que consideri que és important per seguir una dieta equilibrada? N'hi ha més que són importants, però que els necessitem en quantitats tan petites, s'anomenen elements de traces, que vol dir que són unes quantitats tan petites que el que no val la pena és parlar-ne, perquè no cal fer res. És a dir, tots en tenim minerals com el crom, el coure, el manganès, el molibdè, tots necessitem unes petites quantitats pel nostre organisme, però no es coneix cap problema de dèficit o de que ens haguem de preocupar de menjar tal o qual aliment perquè en tingui algun d'aquests minerals. O sigui que jo crec que els que realment eren importants ja n'hem parlat. Fins ara, doctor, cada vegada que hem anat parlant d'un nutrient, hem parlat després dels aliments que tenen més característiques d'aquell nutrient en qüestió. Per exemple, quan vam parlar dels greixos, doncs vam parlar de les diferents menes d'oli que hi havia. Pel que fa als minerals, quins són els aliments que més en tenen?
Mira, els minerals estan molt repartits entre molts aliments. El que passa és que jo et proposo que parlem, perquè a més també hem parlat de vitamines. A veure, pactem. Què em proposa? Abans dels minerals vam parlar de vitamines i hi ha un tipus d'aliments que encara no han sortit lligats a cap dels nutrients, que serien les verdures i les fruites. I són riques en minerals i vitamines i encara no hem parlat. Però amb això ha de quedar clar que no són els únics, que també la llet en té, però com que també té proteïnes, doncs ja n'hem parlat en el seu moment. Però ens convindria, per acabar una miqueta de veure tots els tipus, parlar de verdures i de fruites. Molt bé, doncs entre els molts aliments que tenen minerals hi ha les verdures, i ens centrem en el capítol verdures. Les verdures. Bé, les verdures, doncs, jo crec que a tothom li sona que són uns aliments realment molt recomanables i que es diu, de fet, de les poques conclusions que haurem de fer en acabar aquestes setmanes de parlar d'alimentació, és que no mengem tan malament com ens pensem, però que una de les coses que ens cal fer és augmentar el consum de verdures. Això no vol dir que siguin uns aliments molt nutritius, plens d'energia, no? Al revés. Un dels avantatges és que són poc energètics i estem fent una alimentació normalment en què prenem excessives calories, i en canvi amb les verdures tenim poques calories però acompanyades de minerals, de vitamines, de fibra vegetal, que també és una de les coses que prenem poc i a la qual ja ens vam referir, que és molt útil pel trànsit intestinal, etc. Aleshores, les verdures, des d'aquest punt de vista, són ideals per persones que tinguin una mica de problemes de sobrepès, que són moltíssimes, i són molt recomanables per tota la població a països com el nostre, on més aviat sobra l'energia, sobren les calories que no pas falten. Hem parlat d'hidrats de carboni durant aquestes setmanes, de greixos, de proteïnes, de vitamines, de minerals. Hi ha cap altre nutrient més que sigui important? Hi hauria un nutrient, a part de quedar-nos una mica de les fruites que han quedat, sí que ho podem fer la setmana que ve, hi hauria un nutrient que sembla que no és un nutrient, però que ho és i molt important, que és l'aigua. I és important no perquè doni energia, però sí perquè és un mitjà on passen totes les reaccions i, per tant, ens quedaria parlar de l'aigua i aprofitant també d'altres begudes. L'aigua i la fruita i les altres begudes seran, doncs, els temes que tancaran aquest capítol dedicat a l'alimentació? Tancaran el repàs dels diferents tipus de nutrients, però aleshores la gent podrà dir, bé, ha parlat molt de tot i vol dir que hem d'aprendre moltes coses. Jo crec que caldria aleshores parlar una mica de com combinar tot això. Perfecte. De quan s'ha d'aprendre d'una cosa i quan d'una altra, perquè si no, clar, semblarà que la qüestió és menjar molt de tot. I no és això. Molt bé, doncs gràcies, doctor. Ja veuen, tenim molts consells, moltes informacions, molts elements per seguir una bona dieta equilibrada. Ara sí que no tenim excusa. Fem una pausa, tornem de seguida. Res, ja està. No. No.
parlant amb el senyor Miquel Àngel Riera, que és escriptor, concretament és l'escriptor d'aquest mes. Senyor Riera, moltes vegades a un artista sempre s'acaba o catalogant-lo o relacionant-lo amb una tendència concreta, amb un grup determinat. En canvi, vostè sempre ha volgut mantenir-se al marge de qualsevol tendència estètica. Li agrada més anar per lliure? Bé, jo crec que més que una voluntat o un propòsit que jo m'hagi fet, és una qüestió circumstancial. Jo visc a un poble de Mallorca i la veritat és que aquesta circumstància m'ha encaminat a fer, diguem, la meva carrera, entre cometes, una mica en solitari. Tot i així, jo tinc contactes, ja m'ho dono molt bé amb companys escriptors, pels quals sento una devoció tant humana com literària, però no m'ha condicionat en quant a formar part d'un grup, sobretot d'un grup estètic. En aquest aspecte va molt per lliure i vaig travessant les modes de dreta a esquerra i d'esquerra a dreta sense que me preocupi massa si un moment determinat aquella obra que jo faig està o no sintonitzada amb la moda del moment. No me preocupa. Però el fet d'haver tingut una carrera tan brillant, de tenir, de fet, una carrera tan brillant, no li ha fet comunicar-se més amb la gent? O vostè, com diu, sempre ha volgut mantenir-se més com aquell home sol? Sí, repeteix que no ha estat una voluntat de mantenir-me sol. És que he vist sol, d'alguna manera he vist sol, perquè Manacor, que és on jo visc i on vaig néixer, és un poble que ha donat, ha anat molt d'escriptors importants. Jaume Vidal Alcover, que ara va morir, era de Manacor, la Maria Antònia Olivera de Manacor, en Guent de Fa, que és de Manacor. Hi ha tot un seguit d'escriptors que tenen un nom que són de Manacor, però no viuen a Manacor. No viuen a Manacor i això fa que jo visqui bastant aïllat i això condiciona bastant. I quan puc, naturalment, cerco una companyia per canviar impressions i tota aquesta cosa, però no és una voluntat en absolut. Vostè va dir una vegada que volia escriure pocs llibres, però que els volia escriure molt bé, aquests llibres. Això vol dir que els llibres, la seva obra, són el resultat de moltes hores de dedicació, de moltes correccions, de molts dubtes? Efectivament, jo em corregeix molt i t'ho corregir damunt les correccions i corregir les correccions de les correccions perquè no estic mai prou segur d'haver fet una obra que sigui digna d'una cultura que mereix un nivell tan alt com és la cultura catalana, precisament per les condicions que ha passat la cultura catalana durant molts anys. Jo crec que se'ns ha d'exigir més que a una cultura normalitzada. Això ho tinc molt clar. I no ho dic per fer una frase, sinó perquè ho penso així. Considera, doncs, que val més poc i bo? En el meu cas, sí. Jo respecto totalment el cas d'autors que publiquen un llibre cada 6 mesos i fins i tot me fan enveja. Però no és el meu cas ni és en absolut el meu propòsit. El meu propòsit és escriure pocs llibres, però escriure molt aquests pocs llibres, retocar-los, i el que ara mateix estic fent. Ara tots els meus llibres s'estan reeditant. Estan reeditant i simultàniament s'estan traduint al castellà. I jo aprofito aquesta avinentesa que s'estan reeditant per tornar-los a escriure i corregir-los i corregir també la traducció que m'aduen feta per unes altres persones al castellà, sí. Però això és el que vostè deia, això exigeix moltíssimes hores de feina. Sí, però és que s'ha de fer. Hi ha una cosa molt important, que és una cultura majúscula, que és la destinatària d'aquesta obra, i una altra cosa també molt important és el lector. El lector és, en definitiva, el destinatari de tot aquest treball i li hem d'entregar el treball el més ben fet possible. Jo no sé si les persones que viuen a una illa veuen el Principat com l'objectiu o el mirall per aprendre coses. Sí, naturalment ho és. La nostra sortida natural cap a Europa, el camí cap a Europa passa per Barcelona. Això és evident, i no només en quant a una persona que es proposi fer una carrera literària, ho dic, sinó senzillament tenir un contacte amb el món occidental. Evidentíssimament, tot passa per Barcelona. I això fa que el nostre contacte amb Barcelona sigui molt intens, el meu particularment ho és, i m'hi trobo molt a gust. I creu a l'inrevés que els escriptors del Principat fora convenient que es fixessin molt en tot el que es fa a les illes, o ja hi ha una bona interrelació? Hi ha una relació esplèndida. Des del Principat cap a les illes hi ha una actitud molt diferent, que és com a paterno-maternal, podríem dir, però absolutament encantadora. Jo crec que fins i tot se'n sobrevalora una mica. Pot ser perquè tenim un llenguatge encara molt pur per aquesta condició illenca d'un cos tancat,
però jo crec que se'ns valora una mica en excesa. Això és un perill que correm d'aquí a 100 anys o d'aquí a 200 anys, quan hi hagi una perspectiva del temps, es vegi que la cosa no anava tan per alt com es pensa ara. Senyor Riera, li puc preguntar què vulgui. s'enduria a una illa deserta? A vostè també li puc fer aquesta pregunta? Sí, jo, a part de dur-me amb la meva família i els meus amics, m'enduria alguns llibres. Sí. M'enduria, per exemple, l'obra Thomas Mann, de Marcel Proust, Dostoievski, i m'enduria també música, sobretot la música de Joan Sebastià Bach, que jo penso que és el ser humà que ha portat més quantitat de bellesa a la humanitat. És un sant. Jo sempre he dit Sant Joan Sebastià Bach. Sant Joan. Sí. Això està bé, no l'he sentit mai. Jo tampoc. Sí. Molt maco. Vosaltres què us enduríeu a una illa deserta? Jo, per començar sola, no hi voldria anar. És a dir, t'enduries companyia? Esclar, m'enduria els que volguessin seguir-me i que ens estiméssim. I després una cosa que hem parlat abans, que és molt important, m'emportaria aigua per beure, perquè jo si no tinc aigua no puc viure. I després m'emportaria molts llibres que no tinc temps de llegir i que ho aprofitaria. I vostè, doctor Deloyo? Jo, bé, a part de les coses d'això de família i tots aquests elements, m'emportaria uns prismàtics Ja ho sé. per estudiar bé tota la fauna de l'illa i almenys aprofitar fent un bon estudi sobre les característiques de l'illa. Teresa, tu, a més de la companyia i de llibres, estic convençuda que no t'enduries qualsevol bossa. Triaries? O no? Bé, suposo que si vas a una illa deserta no cal triar gaire. M'emportaria un bon sac ben gros que capigués tot a dins, i molta aigua, i molts llibres, i tot el que pogués, i ja està. Vull dir. De fet, en moltes de les bosses que ens has portat avui, no hi cap, tot això. No, avui hem portat unes bosses, diguem-ne, urbanes. Sí. Urbanes, o fins i tot de platja, però ja dins de la cosa urbana. I llavors hi ha una sèrie de... Jo sempre dic que mirar dins dels moneders a les bosses de dona és fer una mica una anàlisi, o sigui, de veure com són aquestes dones, perquè dins de les bosses normalment hi portem moltes coses. És que a vegades jo buido el moneder a casa i trobo coses que ni me'n recordava, no? Perquè sempre hem de portar la petita cosa per retocar el maquillatge, que si l'agenda, el bolígraf, el moneder, els carmelets, el no sé què... Vull dir, sempre portem coses. Jo no sé per què, però sempre, no? Llavors jo crec que les bosses, els moneders d'una dona, si els poguéssim remenar... Jo de petita recordo que m'agradava molt poder remenar el moneder de la meva mare, perquè sempre trobava com coses secretes. Però això és com a molt íntim, és com molt personal. Sí, per això que a tu et molesta molt segurament que algú t'obri el moneder, i a mi també em molestaria. Però vull dir que és un món com molt secret de la dona, no? Que hi portem moltes coses que potser la gent ni s'imagina que hi podem portar dins. És que un moneder és una espècie d'autobiografia, d'urgència de cada persona. Sí, i jo crec que també depèn de la teva forma de ser. Per exemple, hi ha moneders que són molt enredats a l'interior, i en canvi, per exemple, aquestes bosses que veurem ara, que són molt grosses... Si et sembla, les podem anar veient. Llavors, s'ha de buscar uns compartiments o fer-te unes bosses per anar posant dins cada cosa, si no després no trobes res. Començarem per platja, que n'hi ha un que és molt original, que és tipus cabàs, que aquest és per penjar així del braç. Llavors, veus, té l'obertura per aquí, i llavors aquí t'hi cap la tovallola, tot el que tu vulguis, no? O sigui, llavors amb teixits molt diferents, combinat amb palla, o sigui que és molt rústic però molt bonic. Després hi ha aquest que és de lona, que és més petit, però, veus, tipus bandolera, te la poses al braç. Sí, per anar amb texans, per exemple. Sí, que aquest és roba de texà combinat amb pell, no? Amb cuir. Després hi ha aquest cabàs, que aquest és un altre... Aquest ja és més, diguem-ne, ja és més de passejar, no? O sigui, a la tarda, a l'estiu, per anar a passejar així... Esport, però fixa't que hi ha molt daurat, hi ha com un passepartout en vermell, hi ha unes aplicacions aquí d'unes pedres, o sigui que ve molt de colorit aquest estiu, molt de color. Però normalment canvia molt la moda, bàsicament a l'estiu i a la primavera. Sí, saps què passa? Que a l'hivern, jo sempre dic que a l'hivern amb un parell de moneders ja en tens prou, perquè mentre un de marró i un de negre pràcticament t'ho combina amb tot. A l'estiu, esclar, ens posem vestits molt més de colors molt diferents, llavors tenim ocasions també per portar aquest tipus de bossa, que a l'hivern no la necessitem, perquè si te'n vas un dia d'excursió t'has d'emportar una sèrie de coses que no cal a la ciutat, i llavors, esclar, per això es presta el tenir molta més variació. Aquest estiu, per exemple, hi ha la gran moda del platejat.
M'encanta. L'any passat era el daurat, aquest any és el platejat i el bronzejat. O sigui que diuen que és que em va millor perquè a l'estiu al tenir la pell més bruna, llavors doncs combina molt bé, no? Ara perquè estem molt blancs encara. Llavors aquest, per exemple, és una combinació de pell blau marí amb el platejat i després la corretja, doncs, tipus corda com que ho vulgaritza una mica, diguem, ho fa més esport. A veure, aquest és una gran novetat. És que això, te'n recordes l'estiu passat, que ja se'n veien molt? Sí. Que són els moneders petits, perquè ho col·loqui bé, que es vegi, així, veus? Que és el cinturó amb la bosseta penjant. Són molt pràctics. Que llavors és una gran moda que ve, que és el teixit hermès. Aquest teixit com d'hípica, no? De motius d'hípica. Sí. És de seda natural, llavors han fet el bandó que fa joc, així, però això és el monederet típic per usar-te a la cintura, per posar, doncs res, els 4 cèntims que hagis de portar, no? Aquí n'hi ha un altre tipus sac, també. Aquest és com un ras plastificat, que és molt bonic. Molt maco. Aquest és tipus motxilla, veus? Això t'anava a dir, perquè aquest hivern ha estat molta moda, la motxilla. Sí, aquest es pot portar o bé només posat al braç, o bé, veus que darrere hi ha les dues. Llavors això és un ras, que és roba, però és plastificada. Llavors té molta més resistència que si no fos teixit únicament. Ara anem ja una mica als... Ah, no, després hi ha aquestes bosses que són precioses, que això és imitant a les sirenes, aquestes sirenes que ens imaginem, que no hem vist mai, però que ens imaginem que són així, no? I n'hi ha una que és amb bronzejat i l'altra veus que és amb un to com un or vell. Sí. Això són lluentines. O sigui, fixa-t'hi que tot el teixit és lluentina, molt atapeïda. Llavors també té el detall aquest que el fa més estiuenc, doncs que és com cordill, o sigui, la nansa és de cordill, això, i d'un gran tamany, que aquest és allò que et deia, que aquí dins sí que t'has de saber organitzar. Perquè si no trobes res. Perquè si no tu saps organitzar l'interior, busques el moneder i trobaràs tot menys el moneder, no? O sigui, llavors jo sempre aconsello tenir bosses petites i anar-ho compartimentant una mica a l'interior. Bàsicament quan busques les claus del cotxe o del pis. Jo les poso a la butxaca ja, perquè si no el moneder ja no el trobes. Després hi ha això que parlàvem de l'Hermès. Aquest és un disseny clàssic, diguem-ne, de tota la vida, que fa molts anys, potser als anys 40 o 30 van començar a sortir aquest model, que és el de la tanca de pell. Veus que està així i llavors té la solapa, que és un model, o sigui, però que ara torna a venir, i llavors altra vegada veus amb el típic mocador que fa conjunt, i fixa't que torna a venir les nanses petites, o sigui que el de la nansa llarga, que fins ara portava i que era tan còmode i tan pràctic, va desapareixent, i això les cervicals ens ho agrairan, perquè hi ha bosses aquestes que portem tot el dia penjat allà amb una quantitat de pes tremenda. Ara anem una mica... Bueno, tot això és de carrer encara, que fixa't que són colors neutres, perquè una bossa de color neutre, com és blau marí o beix, pràcticament ho pots combinar amb tot. Vull dir que no és necessari anar sempre amb el color que combini. Això és blau marí combinat amb pell, de color que això és com una roba plastificada, molt bonic aquest, és molt senzill, és com un tipus macuto. Tu dius que no és necessari, però abans sí que recordo que s'havia de combinar, per exemple, la bossa o el moneder amb el cinturó, sí, això és fins i tot amb les sabates. Sí, esclar, això és el que en diem les normes. Les normes, sí. Les normes. Però les normes, com molt bé deia vostè, vull dir, tampoc no cal seguir-les sempre, perquè jo crec que amb un moneder com aquest, d'aquest color neutre, beix, pots anar amb unes sabates negres o marrons o quasi vermelles, i en blau marí també és un color que combina molt. Ara, si tens la sort de poder, a més, tenir les sabates de blau marí, doncs perfecte, clar que sí. Vull dir, tot el que pugui fer una harmonia de color, molt millor, no? Llavors, aquest també és molt bonic, veus, que sempre hi ha uns motius que donen una nota més esportiva, no tant de vestir. Això és com una seda plastificada també, que té l'avantatge que no s'embruta tant. I llavors, ara entrarem a la part dels petitons. Els més petits. Primer ensenyaré aquest últim, que això és una motxilla, que abans tu me'n parlaves. Sí. Veus que és bonica? Veus amb el teixit d'Hermès, que és un teixit de seda natural, que és curiós com hem sabut aprofitar, perquè això és una cosa que fa uns anys era com molt antiquat, de sobte, no? Aquells mocadors, aquells polars. I en canvi ara, fixa com ho han sabut posar al moment de la moda, una cosa purament esport. Se les pensen totes. Entens? Vull dir, llavors tens el folar si vols, llavors tens una motxilla molt pràctica, amb tot de compartiments, que a mi són els que m'agraden. I ara anem amb els de nit. Perdoni, doctor? Aquí hi ha uns... És que n'hi ha... Fixa, mira quina cosa més petita. Això és ras, combinat amb 2 colors. Que maco. Aquest és un model molt petit de Peccary,
Però fixa't tot amb les encetes, o sigui que no ens n'hi cabran, de moltes coses a dins no ens n'hi cabran d'aquests moneders. Clar. O sigui, aquí ens hem d'acostumar a començar a deixar coses a casa. I després els que tinc molt interès en parlar són aquestes, diem, monades, perquè no es pot dir d'una altra manera. Realment. Això és com un cabasset de piquer estampat, que és la mínima expressió, que sembla que sigui de nines, i no ho és. O de nen petit, de nena. És per nosaltres, o sigui, tu, per mi, per tu, per totes les senyores que ho vulguin portar. O sigui, que vas pel carrer amb això, llavors hi ha aquest, mira, aquest és de cocodril, mira quina miniatura, perquè realment és una miniatura. Mini. Sí, però aquí, el just, doncs, hem d'anar convidats amb aquests moneders. Les claus i prou. Aquest és molt bonic, aquest és de ràfia, i aquest hi ha amb tots els colors, o sigui que aquest és una cartera de mà, amb tot el colorit que tu t'hi puguis imaginar, i després hi ha de nit de vestir, doncs hi ha, per exemple, aquest negre, que és amb tota aquesta pedreria que llueix tant, aquest que és de l'amer, també platejat, que també és molt elegant, aquest que és el mateix però amb perles, i aquest que és un tipus bandolera petitó, també molt petit, perquè aquí, per exemple, jo haig de portar ulleres, haig de portar una sèrie de coses que ja no m'hi caben, no? O sigui que llavors no sé com ens ho arreglarem, però bé, la veritat és que mira aquest és molt bonic, preciós. I us he ensenyat ja una petita mostra de tot el que crec... Molt bé, Teresa, t'has quedat absolutament tancada amb totes aquestes coses. És que a mi, mira, això no em diguis que és preciós, Bàsicament, doncs, colors neutres i molt platejats. Sí, i després molt color, també. I molt color. Per exemple, això sí que s'ha de saber combinar, perquè, clar, això amb segons què no t'ho pots posar, no? Això ha de ser moneders ja molt especials per posar amb segons quin vestuari. Recordo que fa uns anys els cabassos de les pageses de Mallorca van ser un boom i van ser molta moda. Vostè pensa que potser hauríem d'aprofitar més les coses que ja tenim que no anar a buscar les coses de fora, senyor Riera? Jo penso que sempre partim de les coses que tenim i que tot això són variants. Sí. De fet, això són els cabassos aquests d'una forma distinta. El primer cabàs, per exemple, que s'ha ensenyat. Aquest és una... Jo penso que és el que dona més comoditat, no? Perquè si un s'ha de deixar les ulleres de fora perquè no cap aquí, ja me dirà quina raó té d'una bossa tan petita, no? No, jo crec que els moneders grans, sobretot a les dones, vull dir que treballem i això, necessitem coses que ens hi càpiguen moltes coses de dins, no? Però per segons quines ocasions, doncs mira, això... Sí, sempre hi ha aquelles ocasions que pots utilitzar aquest moneder més petit. M'agrada moltíssim. Molt bé, doncs senyor Riera, li agraeixo moltíssim que hagi acceptat avui la nostra invitació, perquè sé, com deia abans, que aquests dies té moltíssima feina i té una agenda molt plena de compromisos. Que tant de bo pugui tornar ben aviat a la seva activitat. Sí. Tant de bo. Normal i creativa. Aquesta mateixa setmana serà. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Teresa, doctor, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Gràcies, Teresa, per aquesta parada. Sí. La setmana que ve, aigua i fruita. I begudes. A tots vostès, fins demà. Gràcies, bona tarda. I després de Com a casa, un nou capítol de La Bella i la Bèstia. Tot seguit a TV3.